Benvinguts emprenedors, emprenedores. En aquest vídeo parlarem d'avisos. Els avisos són missatges que dona l'aplicació per recordar-nos coses importants. Per exemple, quan hem de cobrar una venda a una data concreta o quan s'acaben les existències d'un producte, entre d'altres. Comencem! A la part superior dreta trobem una campaneta que ens informa que hi ha 3 avisos enregistrats. Pulsant a la campaneta s'obre la vinyeta. Si pulsem a l'avís, s'obre una nova finestra amb tota la informació. A la part superior trobem la data i l'assumpte i més a baix la descripció, amb tota la informació relativa. En aquest cas, el missatge ens informa que l'estoc de dissolvent està sota el nivell de seguretat. Aquesta funció és molt pràctica. També podem trobar avisos que ens recordin que s'han acabat les existències d'un producte o que hi ha vendes pendents de cobrar. Per esborrar, ho podem fer directament pulsant des del mateix avís. Introduïm la contrasenya de seguretat i acceptem. També podem esborrar tots els avisos seleccionant-los. I després pulsem. Confirmem. Introduïm la contrasenya de seguretat i acceptem. Així de fàcil. Sortim. Pràctic i molt útil. Visita la web de FactoCAD i prova l'aplicació sense cap cost.